que es té que moure dintre del port i fora del port quan s'està apropant té que contactar amb nosaltres. Aquesta és la nostra tasca, és d'ordenar el tràfic, assignar pràctics, avisar a tothom perquè el vaixell tingui en tot qualsevol moment tots els tipus de serveis que li fan falta. Nosaltres som els pràctics de port. El que fem és atracar els barcos quan arriben aquí al port. El que fem és ens avisen de la torre, que controlen el barco fins que arriba a la boia, i nosaltres el que fem és embarcar-nos, coneixem el port, coneixem tots els baixos i la situació del barco quan ha d'anar a l'atraque, d'acord en el que diu el port. El que fem és pujar a bordo i fer la maniobra fins que deixem el barco atracat. Normalment són 1 hora i mitja de maniobra aproximadament i solem fer cada un de nosaltres unes 7-8 maniobres per dia. L'ampliació del moll Prat suposa triplicar la dimensió de l'actual terminal que té Tercat en el moll de Príncep d'Espanya i globalment, acompanyat també del projecte d'ampliació que en la seva ubicació actual està portant a terme l'altre gran terminal de contenidors que és TCB, això suposarà, en un termini de 2-3 anys, doblar la capacitat de manipular contenidors en el port de Barcelona.